Benvinguts i benvingudes al podcast del Festival d'Au. Jo sóc en David It's Me i avui parlarem amb una editorial que ha sabut convertir el joc de taula en una festa. Es diu Brain Picnic. Són experts en jocs ràpids, accessibles, pensats per jugar en colla i, sobretot, per petar-ho. Avui descobrirem com s'ho fan perquè cada llançament sigui millor que l'anterior. Quines són les seves apostes? I, és clar, també parlarem de la seva última novetat, Trasteros. Manu, encantat de saludar-te, com estàs? Encantat. Tot bé? Tot bé, aquí hem arribat a Barcelona i de meravella. Ja portem un munt d'anys venint al DAO i estem com a casa. Però, escolta, a mi m'ha fet molta gràcia el nom, no? Brain Picnic. Com neix tota aquesta editorial? El nom el vam escollir fa ja 14-15 anys pensant en els jocs com una eina educativa. Farà, doncs això, 14-15 anys. A Espanya encara no se parlava del joc com una eina educativa, a l'estranger ja sí que se parlava de gamificació i tot això. I la primera aposta era trobar-li o reivindicar aquesta funció educativa que pot tindre el joc que no s'estava aprofitant. Per això Brain Picnic és menjar pel cervell. Clar, és que estava allà ressonant, no? Això, el cervell, fent un pícnic al cervell. D'acord. I com és que vau decantar-vos per fer més party games? És a dir, jocs més divertits, més que convidin a fer una festa, no? Que t'acompanyin en un àpat més distès, en una festa... Els primers jocs eren molt més en contingut didàctic. Crec que li faltava... Jo no sóc professor, al final sí que aquesta voluntat de treure el profit educatiu dels jocs tenia molt de sentit. Jo no sóc professor, al final vaig comprendre que el meu paper era treure jocs divertits i que fossin els professors, les professores, els que li treuen profit més sentit en aquest joc. I és molt curiós perquè el següent joc que vaig treure, que va ser l'Iconicus, ja no tenia cap intenció didàctica educativa i dins del món educatiu l'han agafat cada un. Els psicòlegs se l'han emportat al seu terreny, els professors se l'han emportat al seu terreny, inclús professors d'educació física agafen l'Iconicus, se l'ho emporten i realment el converteixen en una eina educativa en un potencial brutal. És a dir, vosaltres poseu la festa i que cadascú hi posi el seny i la raó. Això mateix, nosaltres, la nostra feina és treure jocs divertits i després ja els professors o qui siga ja decideixen si això encaixa i com encaixa en el seu món. I, escolta, Manu, com descriuries l'ADN de Brain Picnic en una frase, en una paraula? Jo crec que el nostre target és molt marcat, és familiar. A vegades sí que traiem alguna una miqueta més infantil o una miqueta més party més per adults, però el 80% del nostre catàleg és familiar. D'acord. Sou dels que aconseguiu que cada joc sigui millor que l'anterior. Com ho feu perquè cada llançament sigui millor? Jo crec que la qüestió és estem molt orgullosos del nostre catàleg i estem orgullosos perquè a l'any podem treure 2-3 jocs, algun any una miqueta més, però estan molt ben escollits, molt ben treballats. El que busquem són jocs molt divertits, que s'expliquen molt ràpid, components pocs per a que sigui un joc més o menys econòmic i jocs que aporten alguna cosa, i jocs que vulguis jugar més partides. Clar, jo com a persona una mica més novell en tot aquest món, clar, que una editorial tregui 2-3 jocs l'any és molt? No, normalment les editorials fortes, no sé les grans, la quantitat de jocs que estan traient, però són quantitats que borrades. Clar, però per això parlem que amb editorials més petites, no? Sí. Doncs sí que és una quantitat bastant significativa, no? De treure'n 2-3 jocs, jo crec que és el mínim. Sí, no crec que trobes moltes editorials que traguen menys. Clar. D'acord, i vosaltres busqueu mecàniques molt simples, imagino, perquè combina fer això, el joc, la festa, dinàmiques que generin rialles. Tastegeu molt vosaltres això abans de publicar-ho? Us reuniu amb gent i li poseu el joc perquè el provi, ho estudieu bé, com la gent es pot prendre totes aquestes indicacions que poseu en els jocs, com ho feu? N'hi ha diversos tipus. Per exemple, a Saragossa es fa el Protos i Tipos, que és la reunió anual de
d'autors, sobretot espanyols, però també venen estrangers, i ahí veus jocs de tot tipus. És un punt de trobada molt xulo perquè te trobes jocs en tots els nivells, jocs que encara estan en una fase molt primària, que són els propis autors que volen trobar o replegar feedback d'uns altres autors. Després n'hi ha jocs que estan més avançats que el que busquen són editorials. Ahí trobes jocs, però nosaltres, per exemple, el Pelindo Cumpleaños, no sé si té 30 o 40 anys, li hem donat un rentat de cara, li hem canviat el tema perquè abans era Viva el Rei i ara reeditar el joc ens encaixava molt més el món d'Alicia al País de les Meravelles. Les meravelles. Molt bé. Ens encaixava molt bé i tenia molt de sentit lo de tallar caps. Tallar caps. Sí, clar, una mica més així macabre, però divertit alhora. Sí, molt bé, molt bé. I què creieu que fa un party game icònic, que la gent el recordi? Quins elements creus que són claus? Perquè... Un dels nostres top games és l'Unánimo. L'Unánimo té 40 anys i és molt bo perquè permetís que jugui perfectament xiquets de 8 anys en els seus avis i àvies de 90 i pico. Vull dir, l'única condició és saber escriure i a partir d'ahí t'enxales un món. D'acord, doncs primer ens garantiria, assegurarem que sapiguem escriure i després, doncs, hi jugarem. Clar que sí. Ara anem a parlar per les apostes. Quines són les vostres apostes més fortes? Quins títols considereu que són els més emblemàtics que teniu com a editorial? Els nostres jocs top van de... Jo vaig començar fent els meus propis jocs. Per això vaig muntar l'editorial, per publicar els meus jocs. I la veritat és que tant l'Iconicus com l'Spoiler se continuen reeditant perquè són jocs que encara funcionen. Vull dir, tenen molts anys, però la veritat és que una de les avantatges d'escollir molt els jocs que traus, a veure, no encertaràs sempre, però pràcticament quasi tot el nostre catàleg se reedita una i una altra vegada, que sempre és la millor senyal de que has encertat. I tant. Jo és que vull encara filar una miqueta més prim. A veure, hi ha algun joc vostre que us sorprengués molt com va créixer? I per tant, doncs, un que es defineix que és èxit. Quin joc diries que us va sorprendre més? Que creixés, que es fes més viral, no?, per així dir-ho? La veritat és que, com som una editorial molt menudeta, normalment les grans treballen molt el que és el hype. El hype, la gent aconsegueixes que el teu públic estigui esperant la sortida del joc i quan surt el joc ho pete. Nosaltres som de picar pedra, tens que picar pedra i va creixent un joc i jocs com el que parlàvem de l'Iconicus ja té més de 10 anys, se continua reeditant, cada vegada se juga més i la nostra forma de funcionar o treballar al mercat és això, picar pedra i anar creixent pas a pas. I jocs, la veritat és que el tema és això, que jocs que ja tenen 10 anys o més s'estan reeditant i reeditant i per a una editorial menudeta és tot un orgull. Que clar, significa moltíssim. Bé, doncs ara jo vull anar a parlar d'una novetat. La tenim aquí, aquesta. Trasteros. És de les relíquies més noves que teniu. De què tracta? Com el descriuries per algú que clarament no el coneix perquè acaba de sortir? Trasteros crec que és el primer joc que hem aconseguit això que parlava del hype. Tenim baix a l'autor. L'autor ara mateix ho està petant, és tant autor com il·lustrador. I està il·lustrant jocs a DeVir, jocs a tot el món. Com il·lustrador és un crack i ara mateix ho està petant. I el joc va de lo que t'esperes, d'anar a trasteros, anar a buscar objectes estranys, i aquests objectes tu ets agent d'una agència i ho tens que vendre a clients, que hi ha clients VIP que paguen millor, clients amateurs que són més flexibles però no paguen tan bé. I una de les característiques del joc que està molt xulo és quan tu veus un objecte que vols al trastero, tu te fiques a la porta. Però si un altre jugador fica la fitxa seua damunt de tu, tindrà prioritat abans que tu, perquè el primer que arriba serà l'últim jugador. Clar, per ordre. Molt bé, per ordre invers d'arribar. Així que fa
fa una tensió molt curiosa perquè no saps si anar massa pronte o si t'esperes és possible que ja no quede lloc al trastero i te quedes sense res. Clar. I és una tensió molt divertida que està molt xula. Home, sí, és aquella tensió que jo no suporto perquè em treu de polleguera. Bueno, venim a jugar i tota aquesta frustració també l'estàs treballant d'una forma molt lúdica i tot això, per això se parla de que al final tots els jocs són educatius, perquè estàs treballant aquesta frustració que només n'hi ha un guanyador o tots. A vegades en els cooperatius també tenim uns quants, jugues contra el joc i o guanyeu tots junts o perdeu tots junts. Que bé. Manu de Brain Picnic, moltes gràcies per venir aquí al podcast del Dau, molts èxits, molts encerts, gràcies. I res, a vosaltres, ens veiem en el proper episodi del podcast del Festival Dau. Adéu, adéu. A vosaltres. Adéu.